Benvinguts al canal Van 2000. En aquest tutorial parlarem sobre les taules. Com és molt gran el tema de les taules, farem dos tutorials. Bé, el primer que hem de fer per dibuixar una taula és anar a insertar i taules. I te seleccionem aquestes caselles i ens anirà creant la taula. Per exemple, podríem fer una taula de 6x6. Molt bé, ja la tenim. A vegades es passa que necessitem crear taules més grans i aquí amb el dibuix aquest el màxim que es deixa és fer una de 10x8. Bé, per fer una taula més gran aniríem a insertar i aquí podríem dir-li que fos una taula de, per exemple, 12 columnes per 12 files. Diríem acceptar i aquí la tindríem. No hi ha cap problema per fer taules més grans. Bé, aquesta taula la suprimiré i per suprimir una taula no serveix donar la tecla de suprimir com fem amb les lletres. Ara clico a suprimir i no ens serveix. Per eliminar una taula selecciono, vaig a inici i amb les tisores li dic tallar i aquí la tinc eliminada. Molt bé, ara treballarem amb aquesta taula. Per fer les caselles o les cel·les una mica més grans, el que podem fer és anar dintre de l'inici, seleccionar un tipus de lletra o simplement anar seleccionant la font, el tamany de la font. I aquí veuríem com ja es va fent cada cop més gran aquesta. Podríem deixar-la d'una forma més o menys quadrada, que sigués així, de 24. Tamany 24. Doncs aquí tenim la nostra taula amb molta ranura. Bé, cada cop que tenim la taula seleccionada, com és aquest cas, ens apareix, podem anar a disseny o a eines de taula. A disseny o a eines de taula, que és la mateixa pasta. Bé, per dibuixar les taules o per donar-les colors, podem anar a aquest menú on tenim unes taules ja fetes, ja dibuixades, i escollir un model. Veurem com van canviant els diferents tipus. Podríem escollir el negre, qualsevol altre model que tinguem per aquí. Bé, però això no és el que a nosaltres més ens agrada. El que aniria bé seria personalitzar la taula. Bé, per personalitzar la taula tenim tots aquests elements. Així que el primer que farem serà seleccionar la taula. Podem escollir el tipus de línia. Podríem fer una línia de puntets. Podríem dir-li el gruixut, el 2, i podríem escollir un color, el vermell. Ens acosta una mica al vermell. Molt bé, aquí la tindríem, el gruixut. I ara, com tenim seleccionat tota la taula, podríem dir-li de pintar les voreres que ens interessessin. Per exemple, podríem dir-li només la vorera exterior de la taula. O podríem dir-li que es pintés la part, o deixar-ho sense vorera, que es pintés tota la taula. Faré Ctrl+Z per tornar al principi. Podríem dir-li que pintés la part de sota. Podríem dir-li que pintés només les línies interiors. Podríem dir-li que pintés la línia de l'esquerra. Bé, i això no només seleccionant tota la taula, sinó que podem agafar altres elements que no sigués només a la línia exterior i dir-li que es pintés, per exemple, els bordes exteriors d'aquest nou quadrat. Molt bé. Ara canviarem la línia, posaríem, per exemple, una línia, 3 línies, faríem un gruixut d'1, canviaríem el color, posaríem un color verd. Molt bé, i podríem tornar a seleccionar aquest element de la taula, doncs dir-li que em pintés la vorera de l'esquerra.
o de tots aquests elements, la part de dintre, i així podríem anar seleccionant la nostra taula. Altra cosa que podem anar fent és, per exemple, pintar les cel·les per dintre. Podríem donar-los aquesta un color blau, a aquesta li farem un color verd més fluixet. Aquesta podríem seleccionar-la tota, aquesta columna, i dir-li que la pintes també del mateix color verd, i aquesta d'aquí també del mateix color verd, o seleccionar una fila i dir-li que la pintes de color, i aquesta també de color. Molt bé, i així a poc podríem anar seleccionant les nostres caselles i anar pintant aquesta taula de diferents colors. Bé, finalment tindríem la nostra taula pintada d'aquests colors. Podem també fer que algunes línies es pintin en color transparent, és a dir, sense vorera. Podríem agafar aquestes d'aquí i dir-li sense vorera. I aquí tindríem la nostra taula molt personalitzada. Doncs gràcies i ens veiem al següent tutorial de Canal BAM 2000.